sensació que encara continua. Buscant llocs que encara no he vist mai. I són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps. Perquè mai no et deixaré la mà. Contra vent i por, he vist la llum, anem corrents. Allà on ara brilla el sol, ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veus, mira, allà ja es veu un cel ben blau. Blue Dragon. Jo et protegiré, passi el que passi! El cel blau. Pèrdua de potència al motor. No podem activar l'Yggdrasil. Avancem files. Anem al costat del general Nog i els altres. Oh. El senyal vital d'en Xu baixa. Senyora Prímula. Oh. Drac blau. Xu. Avi. Prímula. Series capaç de lluitar. Xu. El destí és el camí. Que ens obrim nosaltres mateixos, ja ara t'ho penso demostrar. Fixa-t'hi bé! Yeah.
des de l'origen de l'univers. Hem registrat l'evolució de totes les formes de vida que hi ha hagut i s'han succeït. Que no veus que és una insensatesa desafiar-nos? No tens cap possibilitat de guanyar-me. Drac Blau, el teu únic destí és la derrota! Què passa? Ara contempla el poder de l'evolució suprema! Gens malament. Només podré destruir en Rudolf si concentro la força de l'ombra en el puny. La Prímula m'ha ensenyat els moviments que farà ara. Així queda això, eh? Vigila, Xu! Això de conèixer el futur trobo que està molt bé. Amb el real no funciona, eh? Encara que puguis predir el que faré, no em podràs derrotar amb aquests atacs! La veritat és que t'he de felicitar per haver aguantat tan lluitant contra mi. Però has de saber que perdràs miserablement i que la teva espècie desapareixerà d'aquest planeta! I t'asseguro que no hi ha cap manera de canviar el destí! Ja ho veurem! Si et penses que em rendiré, t'equivoques de mig a mig! Perquè el canviaré el destí! I no podràs evitar!